Des d'aquest dimecres, el bosc de Vallcarca és també una zona terapèutica per als pacients del Parc Sanitari Pere Virgili. L'espai s'ha anomenat Camí dels Vents i els servirà per completar la rehabilitació, però també per a l'ús dels veïns. Suposa tenir un espai complementari de rehabilitació pels pacients, així com un espai lúdic per ells, les seves famílies, els veïns dels barris de Vallcarca i Sant Gervasi, reforçant la idea del parc al servei de la ciutat. No obstant, la principal tasca de rehabilitació se seguirà fent a l'interior del centre, que ara compta amb 4 noves sales de teràpia. S'ha habilitat una sala per planta per evitar desplaçaments innecessaris als pacients, que majoritàriament són gent gran que estan ingressats i necessiten atenció sociosanitària. També s'ha inaugurat un nou espai de pediatria a l'edifici Montseny, que prestarà servei als nens de Vallcarca i Sant Gervasi.